Un ciclista ha mort avui capvespre a Alcúdia després de tenir un accident en el qual també s'ha vist involucrat un camió de gran tonatge. La víctima és un home d'uns 50 anys procedent del Regne Unit. La topada s'ha produït a la carretera que comunica la carretera d'Inca amb el parc d'Alcúdia a l'altura del desviament cap a Artà. Segons les primeres investigacions, sembla que el ciclista s'ha saltat un stop i ha estat embestit per un camió de transport de ciment. La Guàrdia Civil s'ha fet càrrec de la investigació.